Ei, què passa, troneres? Avui us porto un vídeo prou interessant de la roda catalana dels 160 metres. Teniu que comptar que poca gent pot sortir amb aquesta banda, ja que, com veieu, 160 metres són molt espai que necessita per unes antenes que treballin amb ple rendiment. I aquí una petita recopilació, especialment la del Josep de Balaguer, EA3 UX, com ha anat treballant-se el poder sortir en 160 metres. Aquí una petita mostra de fotografies del que ha fet amb els toroides, els bobinatges, per poder acoplar les seves antenes a 160 metres. I de més companys que també ho estan intentant i podent sortir amb unes petites rodes i proves i tests que es fan a 160 metres. No oblideu en subscriure-vos i donar-li la campaneta per estar al dia de la radiodifusió catalana. 73 cordials. Sí, ara ho veig. Sí, hola, Wix. Ens escolten. Vale, bueno, pues tindràs que acabar d'afinar això, però si ja ens sents bé a tots, pues, o sigui, ja és un bon principi. Bona nit a tothom. Bona nit, parlem ràdio aficionat. Suposo que a mi també m'has sentit, m'imagino pel que dieu. Vinga, que vagi, bona nit. Bona nit, mestre. Una abraçada, fins demà. L'Uix diu que ens sent bé a tots, o sigui, i no fa cap excepció, per tant a tu també, Enric. Res, la bona nit per tothom. 31 transmiten poc. Sí, per favor, sí que ja entenc. Ja ho he fet, Ara, per exemple, estic sortint amb 100 watts del 7.300 i no falta, Però sí que és veritat que quan jo surto amb una estació de 1%, que dona més o menys 100 watts l'amplificador, també no ho fa. I si surto amb un 2, amb un 3 o amb un 4%, que llavors ens tindrem 250 o 300 watts, també no ho fa. Vull dir que no, la veritat és que em porta una mica... I només m'ho fa amb 160, Les més freqüències no em passa. No em amb telegrafia que no em passa ni, Ha estat molta estona picant, no? I amb 500 watts i no ho ha saltat. Ara, en canvi, amb SCB, pues al cap de res, un minut de parlar i ja em cau. Endavant, Salvador. Tot copiat, Uix, de l'E3 transmiten, o tot copiat, Adéu-siau, bona nit, ara sí que tanco, adéu. Adéu. Hosti, tu, avui sí que he tingut sentit el derrape de la roda.